Munde e plavengus in aquella conferenza sulla San Juan in Comenge Barroso e in Ligno. Alla vez che sortinda che tende confinement poco a poco, mes che è verdad che la situazione è encara un mercato imbrumado. Mes assi, per sparsare mes baixes de Comenge, già sta cominciato da là. E a Renno pot impacciare la del soleil della Sasus e che mentras in aquello temporado de San Juan. Alla be dempus 2018, alo dempus 2 ans am me lo stau comenges che mi am un travail de terrain che en tu participa a total festum organizat per la regione Occitania, un ensajant de he donc approchi del mondo della popolazione, un travail de valorisation e de sensibilisation de la gent all'entorno d'aquella cultura e també un treball d'acompanyament dels actors de la resta. E donc a tau en guam que havíem previst un dezenat de conferències, caminaires per Comenge Barroso e també animacions per les escoles. En tot acabar, en tota la resta, el 27 de juny al ser, al cap de Calem, a la Torre Char d'Arguenos, que era en partenariat amb les 4 comunes de Cap d'Isaut, donc Arguenos, donc Montcaup, Casaumus e Judet. Mais en guam, que sabets, serà pas possible d'amassar-nos, ni huec ni resto, tostem en societat. Donc, aquest context extraordinari ens demandem de pensar les causes més autrament, que podem viure la resta més autrament. E que justament a tau que vos proposam aquella conferència en línia. Avec la veritat que la societat gascona Comenge, com tota Occitania, que coneix en un temps pla brac, ha conegut grans mutacions socioculturals. E que sabets che sia la lingua come la cultura gascona è patrimonio materiale e la civilizzazione che sono in danger di disparecere. Veritat che hi ha urgència che demanda azioni, ma també demanda de mia reflexions e che è ciò che vi proposam de fer in aquella conferència en línia. A la vez, il contenuto, la tematica della conferència ja sarà la mateixa que els anys passats, ma donc en guam amb un way diferent i una problemàtica nova. Quin podem viure aquell resto més autrament? E doncs justament aquella classificació de les cestos de huec de les Pirineus al patrimoni cultural i material de la humanitat per la UNESCO, que aquí una escadenza inesperada de prendre consciència al món d'ací de la gran valor de la cultura que portam e també de veure quin podem reintegrar aquest patrimoni material a la nostra façon de viure, a ce que en de veritat és ce que som, en cap e en cor. A la vez a tau tot dia que vos proposi en qualques minutos de veure un punt precís sur la resta de Sant Joan e que verà que hi ha pla de causes a dir, a descobrir e sobretot a imaginar. A la vez segur en els primers capítols que veran en la resta era mateixa, les origines, les credences, les simbòliques, també concretament quin serà la resta, quin se prepara, quin s'organitza, quin cau retxar déjà. E també ens ha de veure justament quin pot essere l'impacte d'aquella reconeixença internacional així, en tot el nostre. E també posam-nos qüestions per veure quines són les nostres problemàtiques així en Comenge. Podem parlar de la massificació, de la banalització de la resta. En d'altres endrets de la massificació, turistificació encara en d'altres endrets. Hi ha també la pandèmia en quan era mateixa, que hi ha un tremblement de terra, un terratrèmol de la cultura e sobretot de la cultura gascona que és ja fragilitzada. E donc profitar un poc d'aquest període hors de temps també en taher el bilanç de la situació a on som així en Comenge e què podem envisajar com a possibilitat de recuperació, de reviscurar de la resta e també quines són les perspectives d'accions de les annades que arriben. A tau, ara que sabeu tot, donc que vos digui a demà, mateix hora, mateix endret, que parlaran de les origines al plural de la resta, i que verà d'aquí que és important el plural. Donc, sobretot, sauve comentaris, sauve qüestions, reflexions, deixam justament un comentari i que vos responderei a demà, a deixat!